I el ple del Consell de Menorca ha acordat per unanimitat sol·licitar al Banc d'Espanya que supervisi la devolució dels imports generats per les clàusules SAL. A més, s'ha decidit instar la Direcció General de Consum i l'Agència Espanyola de Consum a proporcionar els mitjans necessaris per defensar els drets dels afectats. El ple també ha aprovat, a proposta del PP, instar el Govern de l'Estat a revisar i reduir el peatge d'accés d'energia elèctrica als territoris que apostin per les energies renovables, especialment els declarats com a reserva de la biosfera. Alhora, s'instarà el Govern de Madrid a revisar qualsevol modificació a l'alça del peatge sobre les energies renovables d'autoconsum a les illes. Estem d'acord que hi ha que revisar el peatge, però la revisió té que ser més àmplia que es dir que hi ha que eliminar-lo. És a dir, té que ser una revisió que prevegui la sustentació de la xarxa de distribució. Este impuesto al sol recibió 40.000 alegaciones. O sea, el rechazo social ha sido exagerado. Pero básicamente yo lo que le hablo es de que todo este sistema va en contra de la democratización de la energía. I la Comissió de Greuges de Menorca ha comparegut per primer cop davant el plenari del Consell per donar compte del seu primer any de funcionament, un període durant el qual ha rebut diverses peticions relacionades amb les molèsties per renous. Per tal de posar fi a la dispersió normativa, a l'illa hi ha prop d'una trentena d'ordenances en vigor, des de la Comissió s'ha adreçat un escrit al Consell per demanar als ajuntaments que tractin de consensuar unes ordenances iguals a tots els municipis. El mateix succeeix amb les relacionades amb els horaris en funcionament. Els síndics han elevat una petició al Consell perquè lideri amb tots els ajuntaments una coordinació normativa que elimini diferències. Jo em sembla que tal vegada seria important que el Consell hi intervingués en aquest tema per poder posar, jo diria, un poquet d'ordre. L'obertura de diversos expedients a particulars després que s'hagin apreciat des de l'aire modificacions a les seves propietats ha motivat també una petició de queixa a la presidència del Consell. El que no és lògic és que una parella amb un dron o amb una avioneta es facin fotografies, que s'obri un expedient sense que hi hagi una inspecció prèvia. Durant aquest primer any, els síndics han hagut d'atendre un intern del centre penitenciari de Menorca que va presentar un escrit de queixa per possibles favoritismes i hipotètics maltractaments. Un exemple, tanmateix, de la confusió ciutadana sobre l'àmbit competencial de la comissió. Ha de quedar molt clar que aquesta entitat només serveix per tots els problemes que hi hagin de ciutadans, però en relació amb el Consell Insular. Els síndics acaben l'informe amb una reflexió final: la necessitat de comptar amb un pressupost propi per poder actuar amb més independència i llibertat.